B alta o B baixa? Aquest és un dels dilemes més habituals quan escrivim en català. A excepció de zones que conserven l'antiga distinció entre els dos sons, avui dia es pronuncien igual a bona part del territori, cosa que genera molts dubtes ortogràfics. No obstant això, existeixen unes normes que ens ho poden fer una mica més fàcil. Per exemple, escrivim B alta en aquestes situacions, davant de L i de R, menys en alguns noms propis d'origen estranger. Darrere de M, a excepció de tramvia, circunvalar, circunvalació o triumvirat. Davant de vocal, si la B passa a ser una P en paraules d'una mateixa família. I a final de síl·laba o de paraula, situació en què la B normalment sona com una P. I escrivim B baixa, aquest cop sense excepcions, en aquests casos. Darrere de N. Darrere de D. Davant de vocal, si la B baixa s'alterna amb una U en paraules d'una mateixa família. I en les terminacions verbals d'imperfet d'indicatiu de la primera conjugació, és a dir, aquelles que acaben en ava, aves, etc. En general, s'escriuen sempre en B alta o sempre en B baixa els mots d'una mateixa família, però alerta, hi ha paraules que han evolucionat d'una manera diferent. Per exemple, calvície s'escriu en B baixa, al contrari que la resta de la seva família. Aquests són altres casos. Per últim, convé recordar que hi ha un seguit de paraules amb les quals podem confondre'ns perquè en català s'escriuen a l'inrevés que en castellà. Però aquestes les veurem en detall amb una llista més completa en un altre vídeo. Gràcies i fins aviat!